Buenos días. Gràcies a tots per estar aquí, la fidelitat de molts de vosaltres en aquest sisè diàleg pel coneixement Universitat Autònoma de Barcelona Societat. En un dia que sempre és el canvi d'estació i avui ens llevàvem, nos levantábamos con esa noticia de que esto estaba nevado, empezaban a llegar whatsapps si suspendíamos los actos, que qué hacíamos, y yo dije, aquí mientras la rectora no diga lo contrario, no se suspende nada. La rectora también nos dice que la excusemos, está con ese problema de garganta crónico, y entonces lo que me ha exigido es que yo sea breve. Breve lo soy siempre, porque el protagonismo, intento serlo siempre, porque el protagonismo en estos actos lo tiene tienen los dialogantes, no hay que presentarlos, de nuevo ocurre eso. Pero personas que hace años que nos conocemos, que hemos compartido otros diálogos muy anteriores a este de hoy, hace años con el doctor Vilarrey y doctor Baselga, hoy en Estados Unidos, pero cuando era joven pues me daba así por esas cosas y nunca me ha dicho que no. En estos minutos previos que firmaban unas palabras en un libro que tenemos aquí que dejaremos para la historia de esta nuestra escuela de posgrado, me ha gustado, y es de lo bueno de este día, además de la nieve y otras cosas que nos deparará el día de hoy, esperemos, que reflexionaba y me preguntaba, pregunta, reflexión, el doctor Vilardell, que él recuerda y formaba parte de los órganos de esta escuela, órganos que luego pasaron a dejar de ser órganos y hoy se han recuperado con normativa del 8 de noviembre de 2016, aprobada por unanimidad en el Consejo de Gobierno. Y es verdad que decía, pero yo empecé aquí con una persona, que es el doctor Carles Perelló. Y es verdad, el doctor Carles Perelló, en esta vida que tenemos todos de no ser agradecidos y no recordar a quien nos pone la primera piedra de iniciar las grandes obras, inició esta escuela, esta sala tiene el nombre Carles Perelló. Y él me decía, respetando todo lo que es el secreto médico, lógicamente, pero me decía que está en una situación de salud muy, muy complicada. Yo le había conocido cuando entonces eran mis primeras iniciativas en este ámbito de la formación propia, y él me decía que duda que el año que viene, que cumpliremos los 25 años, pueda estar en ese acto. En cualquier caso, sí que le voy a dar unos deberes, me permito institucionalmente darle unos deberes, y es en la medida en que crea usted oportuno o no, decirle que hoy le hemos recordado, y yo siempre le tengo presente, porque muchas veces digo, y hace escasas 72 horas hábiles estaba en una reunión en Madrid y decía, me decían, ¿y qué has hecho de la escuela de posgrado? Esto es nuevo y tal. Dice, porque nosotros recordamos al doctor Perelló. Es decir, hay que recalcar a aquellas personas que hoy, por razones diversas, ya no están aquí en activo, pero que existieron y dieron el impulso a esta escuela de posgrado que hoy nuestra rectora ha querido de nuevo en este mandato reavivar i portar endavant. Gràcies al més important en qualsevol cas en la nostra vida és la medicina, el sistema sanitari, com està, teniu la paraula. Moltes gràcies, senyor Masforroy, doctor Vilardell, per haver acceptat aquesta invitació, sisè diàleg de l'Escola de Postgrau de l'etapa 2016-2020. Gràcies. Teniu la paraula amb els sí temps i amb els temps que hem pactat. No, jo et cediria la paraula a tu, però abans de començar, doncs, explicar què faig jo aquí, no? Perquè molta de la gent que em coneix, no sé si coneixen el meu passat o el meu passat present sanitari, no? La meva carrera professional, que ja és de més de 40 anys, ha estat vinculada al sector sanitari. De fet, jo vaig començar sent un bailet amb 22 anys a l'Hospital de Sant Pau, hospital molt vinculat a l'Autònoma, i bueno, ha sigut un recorregut molt llarg, de 40 anys per molts països i amb moltes institucions. No? Avui em canvio de barret, passo a deixar de ser president del Consell Social i em convertiré en un conversador amb el meu estimat amic Miquel Vilardell, que portem molts anys fent moltes coses plegats i avui suposo que compartirem
o no, amb algunes coses, no? I després doncs, també voldria dir que, aprofitant el que deies tu, Maria José, any de nieves, espero que sigui any de bienes, i dir-vos que no s'ha cancel·lat això perquè és que la rectora, que sabeu que té un poder omnímodo, ha aconseguit que el Santa Claus li portés un trineu a casa seva i ha vingut amb trineus. L'única que ha aconseguit creuar Collserola amb el trineu. Per això és magnífica, per això és magnífica. Dit això, jo quasi, i per deferència, perquè doncs, el professor Vilardell doncs, és una eminència, ha sigut a més el meu president d'un comitè d'experts que vam fer la Generalitat fa uns quants anys, doncs jo et cedeixo la paraula perquè ets catedràtic, tu. Jo estic en minoria aquí, crec que hi ha molts metges, hi ha molts acadèmics, jo no sóc ni metge ni acadèmic, o sigui que imagineu-vos, estic jugant a camp contrari, no? Però no m'importa. Jo sóc molt culer, molt corifista i sóc dels que ens agrada guanyar sempre. Moltíssimes gràcies. Ja coneixeu en Gabriel, diu que portes el barret, però continua sent el president del Consell Social d'aquesta casa, per tant, treure's el barret és impossible i, per tant, ets el màxim òrgan de la governança d'aquesta casa. Que la governança és molt important, la primera cosa que hem de dir, en tota institució i en tot sistema, si parlem de sanitat també. Per tant, la governança és important i tu, encara que no t'ho sembli, presidir la governança d'aquesta universitat és important, ho ha de ser-ho i, per tant, això s'ha de fer un reconeixement i ja està. En Gabriel i jo, vull dir, jo avui aquí veig tantes persones amigues que hem compartit tantes coses juntes, rectora, etc. No? Però en Gabriel i jo comentava que havíem estat junts en una comissió que jo presidia, comissió molt difícil, on jo tenia totes les ideologies possibles. El primer dia que em vaig reunir amb ells, hi havia des de tots els grups polítics representats allà. Vaig veure el primer dia que era impossible que ens poséssim d'acord. Era impossible. I vaig decidir que el tema més important, que era el copagament, que en aquell moment es plantejava, el plantejaria l'últim dia i l'últim minut, perquè si no havia de plegar ja la comissió el primer dia. Així es va estar. I en Gabriel, evidentment, formava part d'aquella comissió. I els enfrontaments entre uns i els altres era important, perquè el tema, hi havia ideologia pel mig, formes de veure les coses diferents, i, bueno, i avui que hi ha aquest debat i aquest diàleg aquí, jo penso que és bo i útil, no? Ens van demanar que parléssim de quatre coses concretes, 10 minuts cada cosa, no? La primera cosa que plantegem en aquest sistema sanitari que tenim, que és un sistema, no sé, coincidirem tots, estem dintre els millors sistemes sanitaris del món, per molt que pesi dir això, però és que és així. Quan jo els comparo, dic que no, escoltem, hi ha uns quants països europeus que tenen un sistema semblant al nostre i que té una qualitat semblant, i pràcticament poc més, i per tant un sistema sanitari. I per què és bo aquest sistema sanitari? És universal? Algú qüestiona, algun partit polític diu, escolti'm, aquesta universalitat l'hem d'excloure amb la gent que venen de fora, hem de posar algunes traves, seria una barbaritat. El sistema ha de ser universal i ha de mantenir l'equitat. Tothom té dret, quan es troba malament, a tenir accés en el sistema de salut i per tant l'equitat en aquest país diu, l'equitat a vegades no es conserva, jo crec que sí. Jo crec que la persona que està malalta li costarà més anar a l'accés en el sistema sanitari públic, però en tot cas hi anirà i li resoldran el problema ben segur. Per tant, universalitat i equitat, això ningú ho pot discutir-ho o ningú hauria de discutir-ho. Segon, és un sistema sanitari eficaç? Jo penso que sí, perquè tenim uns professionals formats amb un sistema de formació MIR que és excel·lent i, per tant, professionals bons i, per tant, hi entregats, vocacionats, per tant, eficaç el sistema ho és, en Gabriel en discutirem, perquè podrem parlar de l'eficiència, sempre en diuen, escolti, ha de ser un model molt més eficient, en parlarem amb una part dels mateixos, per tant, però en total la gent està contenta del sistema de salut que tenim i quan fem enquestes als ciutadans diuen que, escolta'm, estan contents de l'atenció que reben. Algú es queixa de l'accessibilitat d'algunes coses, però en general estan contents. Aquest sistema el podrem mantenir, és el que ens venim plantejant. Aquest sistema públic de salut és el primer tema que tocarem, el finançament. Parlem-ne. Aviam, com està el finançament al nostre país? Malament. Malament. Per què? Perquè, escolti'm, si diem que estem dintre els primers països amb qualitat, resulta que quan miro el que gasta l'Estat
en relació al PIB d'aquest país, veiem que és baix, un 5 i pico en relació al PIB, quan altres països d'Europa gasten un 8, un 9. Algú em diria, bé, bé, Miquel, després m'ho dirà, un 5% és el sistema públic, però el sistema privat aporta entre un 2 i un 3%. És un altre tema. Jo parlo ara del sistema públic de salut. I, per tant, aquest 5% és escaix. Hauria de pujar un punt com a mínim perquè tinguéssim un finançament una mica sòlid. No hem aconseguit fins ara. I, per tant, primer problema. Si un no aconsegueix aquest finançament, el polític, què ha de fer? Ha de prioritzar. Diu, i ha de prioritzar amb què? Dintre el sistema de salut? No, no, no. Ha de prioritzar mirant tots els departaments de què depenen la política. I, per tant, la priorització ha de ser, anem a veure què fa defensa, anem a veure què fa cultura, què fa benestar social, què fa economia, i anem a distribuir pressupostos. D'acord amb la priorització. Però el polític no prioritza, i aquest és el problema, perquè li costa prioritzar, perquè perdrà vots segons el que faci. I llavors no tenim priorització. I, per tant, el pressupost continua sent el mateix de sempre, i llavors es gasten recursos d'aquest pressupost en determinats departaments, conté la sensació que podrien reinvertir i passar-ho al departament que prioritzes, sigui salut, sigui educació. Per tant, aquest seria un tema. Si això no passa, si no augmenta el finançament públic, si no es prioritza, llavors com farem front a el que passa? Pels canvis que hi ha demogràfics, pels canvis tecnològics, bueno, llavors dius, escolti, haurem d'anar a la cartera de serveis, haurem d'anar a dir, escolti, probablement no hi pot entrar tot, prioritzem la cartera de serveis, ja en parlarem, però evidentment hem de poder atendre tots els problemes de salut amb les tecnologies que siguin més eficients. I per tant, això és important. Hi ha qui diu, hauríem de mirar la cartera de serveis i veure què podem treure, algunes coses, no? Bueno, és el segon punt que podríem tocar, finançament, pressupost, priorització, cartera de serveis. I si tot això realment no és possible i no es fa, què més podríem fer, no? Algú proposava, diu, escolti'm, que l'accés el dificultem una mica. Com puc dificultar l'accés, jo? Només puc fer-ho amb educació sanitària? Això sí que ho puc fer-ho. Però això vol dir recursos. Vol dir recursos d'educació i vol dir recursos amb salut pública i medicina preventiva. I això vol dir a llarg plaç. El polític té pressa. I la inversió en salut pública i en medicina preventiva no dona resultats demà passat. Quan vam començar la campanya del tabac, fa d'això 30 anys. Ara, quan començarem la del vi, tardarem 30 anys. Les revistes científiques diuen, escolti'm, que això és tòxic, però passaran 30 anys. I, per tant, salut pública, medicina preventiva, polítiques a llarg plaç. La boca del polític diu que sí, però polítiques a llarg plaç. No anem. Llavors, com puc disminuir el flux de malalts que van a les consultes i a les urgències? Diu, posaré una trava. Quina trava puc posar? Una trava que és el que en deien el copagament per evitar els fluxes. Difícil. El polític no s'atreveix a posar cap copagament nou perquè això li trauria molts punts i no hi ha raons suficients per poder-ho posar. Per tant, tampoc és això. I la trava llavors diu, bueno, hi haurà les noves tecnologies que farà que l'accés quedi mitjançant les noves xarxes, podran fer consultes directes i l'accessibilitat pot ser a través de la xarxa. Una possibilitat. I per últim diu, si els recursos no venen i no puc disminuir-los de cap manera, canvis estructurals en el sistema sanitari. Canvis estructurals, ja en parlarem, quins canvis estructurals podríem fer per augmentar l'eficiència, però per què no es fan? Per què el polític no fa canvis estructurals? Perquè es troben problemes. Quan diuen, escolti'm, unim serveis, unim serveis. Avui surt el cap de servei de l'Hospital del Mar, del Vall d'Hebron, de l'altre, i diu, escolti, escolti, que perdo potència, jo soc cap de servei també. Com m'he d'ajuntar un sol servei per fer trasplants de fetge? Ui, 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 ui. Problemes. Berga, el servei de ginecologia obstetrícia. Escolti, Berga no dona per tenir aquest servei. Que vagin a Manresa, hi ha una autovia que és magnífica i que no hi ha problema. Què diu l'alcalde? Escolti, vostè em traurà a mi el servei de ginecologia. La gent naixerà a Berga, naixerà a Manresa, impossible. Per tant, elements estructurals que ho impedeixen també de forma important.
i acabo, i dono la paraula perquè m'he allargat molt, és el copago. Dic, molt bé, recapto diners amb un copago. Aquest país té copago? Sí, té el copago farmacèutic, que mai l'hem pogut arreglar, això que ho havíem dit, en un moment de cara a que hi ha gent gran que tenen més recursos que l'home que té 30 anys i està a l'atur. I la persona gran té la medicació gratuïta i, en canvi, l'home que té, que és família numerosa, potser, o que està a l'atur, evidentment, ha de pagar un percentatge, no? I això, evidentment, que seria augmentar l'equitat, no s'ha pogut aconseguir tampoc, perquè també al polític li costa moltíssim. Quan està a l'oposició, diu que sí, quan governa, tot canvia, i això és el que hem pogut comprovar més d'una vegada. Aquests són els elements en el finançament a grans trets, i et dono la paraula. Moltes gràcies. Jo intentaré ser... No podré ser tan acadèmic com el Miquel. Jo diria que les coses potser són més senzilles, no? Si mirem una mica la història del sector sanitari, sobretot català, perquè el sistema sanitari català és diferent de la resta d'Espanya, ens agradi o no, però és diferent. És diferent, inclús l'estructura d'hospitals públics i hospitals privats és molt diferent a la resta d'Espanya, sense ànim de lucre o sense ànim de lucre. Però hem de mirar la història i la cultura. I és un sistema amb unes arrels molt potents, molt fortes, molt arrelades, on hi ha una cultura d'emprenedoria també. És a dir, Barcelona, Catalunya, és capital de la salut. I això no és perquè sí, és perquè hi ha hagut gent molt potent que ha creat una inèrcia, i aquesta inèrcia ha sigut seguida i segueix portant doncs gent molt rellevant al sector sanitari català. No hem d'oblidar que els sistemes sanitaris, i això ho deia el conseller Trias en el seu moment, i jo estic d'acord, és generador de riquesa. És l'empleador més important del país. És l'empleador més important del país. Ahir m'estava revisant unes dades i mirava els empleadors més importants d'Espanya. ACS, 114.000 empleats. El Corte Inglés, 84.000. Quants metges hi ha a Espanya? 250.000. Quantes infermeres hi ha a Espanya? 290.000. És molt important, això. Entrant en el tema del copagament, jo sóc bastant punyent, perquè jo dic que el copagament, no el farmacèutic, el copagament existeix. I també ve de fa molts anys. És a dir, aquest 4% o 3% i escaig que el professor Vilardell mentava respecte al sector privat, això és un copagament. És a dir, si no existissin les assegurances i aquest sector privat, tot això se n'hauria de fer càrrec al sector públic. I aquest 5% patiria moltíssim. És a dir, nosaltres en aquests moments el percentatge ja està en el 9%, el 9% del PIB. Espanya, estic parlant d'Espanya, del qual un 3,5% correspon al sector privat, però l'altre correspon al sector públic. Però els dos han de coexistir i han de conviure. Som un país de mestissatge. Som un país de mestissatge. I el sector és mestís també. I no podem anar contra les tendències, contra la nostra forma de ser, contra les nostres arrels. Som un país de mestissatge, i el sector sanitari és també de mestissatge. El sector privat i el sector públic han de conviure, i de fet, si no convisquessin, doncs probablement moltes de les coses que estan passant i en el país no funcionarien. Jo sóc un defensor a ultrança d'aquesta col·laboració entre el sector privat i el sector públic. Sé que això pot portar polèmica, però jo crec que no. Jo crec que han de conviure, i encara que jo sigui el president del Consell Social i defensi la universitat pública, però crec... Si no, em quedaré sense trineu.
Però si no hi haguessin universitats privades, doncs no hi hauria competència. Com deia el doctor Jaume Planas, lo important a la vida no és la competència, sinó la incompetència. I la competència sempre és bona perquè estimula i ajuda. Jo, per acabar, diria que no és casualitat que a Espanya hi hagin més de 9 milions d'assegurats privats. És a dir, si aquest sistema no funcionés, desapareixerien. I això és una gran ajuda. I per mi això és el real copagament del sistema, que ningú ho diu. Ningú s'atreveix a dir-ho. A la nostra comissió, jo ho vaig dir, tu ho saps, i bueno, hi ha gent que es va enfadar, però és un copagament. Si això no existís, el sistema cauria, s'enfonsaria. Els professionals que comparteixen la seva activitat entre el sector públic i el sector privat doncs deixarien de guanyar més diners, etc, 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 etc. Jo, per acabar, i el que acaba de dir, nosaltres, la comissió al final deia, diu, escolti'm, el sector privat és complementari del sector públic, complementari. I el debat, i com que parlem del futur, recordeu, i acabem aquesta primera part, que tornarà a ser comentari de futur, perquè la complementarietat del sistema privat, els que diuen, escolti'm, aquest sistema privat, com que ajuda el sector públic, ara parlo dels dos fronts, hauria de desgravar fiscalment. I l'altre diu, escolti'm, si desgravem fiscalment, el sector públic perd recursos que té. Aquest debat seguirà sentint-se en el futur. I el poso aquí damunt de la taula per si després podem discutir. Entrem en el segon punt, si no, sembla. Només fer un punt. Que és prou important. El sector privat estalvia en el sector públic 7.000 milions d'euros cada any. No està mal. No està mal. Entrem en el segon debat que en Gabriel l'ha tocat una mica. Diu models de gestió en aquest país. És a dir, l'altre tema que sortirà, recordeu, en el futur aquest tema que acabem seguirà traient cua. Desgravació fiscal o no de les mutualitats, del aquest copagament en mutualitats. Altres diuen de cap manera perquè disminuïm diner en el sector públic, debat que el deixo obert. Ara entrem en els models de gestió. Nosaltres estem aquí a casa nostra, a Catalunya. Perdona més una cosa, Gabriel, i és que se sàpiga també. Nosaltres a Catalunya en aquest moment, el que gastem per cada persona a l'any, perquè ho tingueu clar, públic, 1.100 euros, és el més baix que hi ha en el territori espanyol. I perquè en tingueu en compte, altres comunitats arriben a 1.600 euros per càpita. Dic això perquè també ha de formar part de la reflexió, Segon, model de gestió. Perdona, deixem que faci un apunt, perquè suposo que amb la rectora que està aquí passa el mateix en el sistema universitari. Exactament el mateix. Segon punt, models de gestió. Catalunya. Catalunya, quan neix el sistema de salut que tenim ara a l'època democràtica, els hospitals que teníem, que fossin realment públics, de propietat pública, no arribaven al 40% de tots els hospitals que teníem. El 60% restant, els propietaris, eren entitats, ajuntaments, religiosos, bancs, mútues, etc. I llavors, com que no teníem hospitals propis, es va crear hospitals, consorcis, i el Servei Català de la Salut concerta els serveis. Punt. Ho dic per entendre. Concepte de concertat, però amb diner públic. És a dir, Partolí és una empresa que és un consorci amb què intervé l'Ajuntament, nosaltres com OAB, qui no ho sàpiga, els terrenys del Partolí eren d'aquesta universitat, eren propis nostres, i quan ho vam cedir-ho ens van donar una cadira en el Consell d'Administració del Partolí, per tant que quedi clar, i aquest consorci té una gestió privada totalment i, evidentment, els professionals que treballen en aquests consorcis són contractes laborals. Al contrari, d'aquell 40% d'hospitals que són totalment públics, on els professionals són funcionaris. D'acord? Bé, doncs a Catalunya passa això. Tenim 60% dels hospitals que són concertats, 40% que són propis. I l'atenció primària és al revés. 90% és tot públic i un 10%
són entitats o de base associativa que professionals i treballadors són com cooperativistes o són àrees bàsiques de salut que són gestionades per la Mútua de Terrassa, per exemple. Puc posar un exemple, però són públics. D'acord? Bueno, doncs sota aquest paraigues, quins models de gestió són possibles, no? A Catalunya ho han demostrat. Un model de gestió pública, Vall d'Hebron és l'exemple, l'ICS. L'ICS és el que era l'antic Insalut, que és tot públic. On la gent que entra a l'ICS, tots són funcionaris, i on tot es mou per la llei del funcionariat. Punt. Igual que l'universitat. I després tots els concertats, que els tenim al costat, la gestió és privada. És a dir, Mútua de Terrassa gestiona com ella creu. Li donen la càpita, li diuen, vostè té aquests recursos per atendre aquesta població. I amb aquests recursos vostè distribueixi, faci el que vulgui. La majoria d'entitats són consorcis públics, sense afany de lucre. Cosa també important. Important. Amb atenció primària, en les EVAs, ja canvia. I aquest ha estat un problema de les EVAs. Amb què? Si hi ha beneficis, també és una càpita, eh? Però si hi ha beneficis, s'ho poden repartir entre els professionals. D'acord? Concepte diferent. Però normalment a Catalunya tots els consorcis són sense afany de lucre, excepte la Mútua. Bueno, aquí... Sí, bueno, ara seguirem. Llavors, aquí fonamentalment és això. Llavors, quins models de gestió hi ha? Model privat, model públic, model concertat, i després, evidentment, tenim empresaris que juguen els seus diners. I diuen, escolti, jo exposo el meu diner, creo una empresa, contracto, m'exposo i faig medicina privada pura i dura. Un exemple el tenim aquí. Ell sempre ha tingut, el doctor en Gabriel, en privat, ha gestionat ens privats i ha tingut molts pocs recursos públics, o cap, i sempre privat i gestiona, no hi ha res a dir. Escolti, el món privat i el diner públic directament públic o gestió privada, però dintre diner públic. Aquests són els tres models que tenim a Catalunya. Però n'ha prescut un altre, que és molt més difícil, que fa la competència amb aquest model purament privat. I aquí és el problema, i és el segon tema que anirà sorgint. Model hospital clínic, que ell el coneix molt bé, i que és que dintre un hospital concertat, concertat, amb diner públic, es pugui fer medicina privada també. Clínic té una càpita per fer medicina pública 100% amb recursos públics i quan acaba la feina a les 5 de la tarda té una estructura privada en què els mateixos professionals poden exercir fora d'horari dintre aquella estructura privada. Però, esclar, algú s'ha queixat, diu, escolti'm, sense fer grans inversions, vostè em fa la competència, sense fer inversions en estructura, ni cuidant a la gent, vostè em fa competència amb jo, que em guanyo la vida invertint, exposant-me. Són els tres models que tenim. I en aquest moment el debat està obert. Per què? Perquè quan el polític d'esquerres governa, ho veu malament, això. Diu, ostres, el clínic, però no s'ha atrevit ningú a tocar-ho. Ningú. Fixin-se bé. I es va perfilant. Per què no s'atreveixen? Perquè sempre hi ha zones que no són clares ni molt fosques i que és molt difícil, però en aquest moment. Què penso jo personalment? Que les portes d'entrada de la pública i la de privada han d'estar separades i que els circuits han d'estar separats. Això és el que pensa el Miquel Vilardell. És a dir, el clínic podria tenir, sens cap dubte, un edifici, podria tenir el Sagrat Cor, podria tenir el que vulguin vostès i, evidentment, invertir-hi, fer-hi amb professionals del clínic, cap problema, i amb circuits diferenciats, cap problema, evidentment. Perquè si no, és quan neix el problema. I la medicina privada, totalment privada, es queixa. I el sector, l'associació d'empreses privades, es queixa. Diu, escolti, em fa la competència. Aquests són els models que tenen davant.
No. Jo segueixo una mica amb la línia de lo que intentava explicar abans, és a dir, i potser el que diré és una mica agosarat, no? Jo crec poc en els polítics, perquè com deies tu bé abans, doncs els polítics estan sotmesos als vots i les coses que són rellevants o són molt sensibles, normalment no es toquen, i qui dia passa, any empeny. Jo afinaria una mica més amb la definició dels hospitals. Evidentment hi ha els hospitals que podríem dir estatals o públics, és Vall d'Hebró, Bellvitge, etc. Després hi ha els locals, pertanyen als municipis. Després hi ha els privats sense ànim de lucre, Clínic, Sant Pau, etc., la Mar, Esperança. Després hi ha els privats d'ordres religioses, que són uns hospitals que, bueno, estan aquí, que es van formar en el seu moment perquè doncs la provisió del país no era suficient i van aparèixer i ajudaven, però que ara s'han convertit en hospitals que fan diners, però no paguen impostos. No paguen impostos. I això és una competència deslleial, no ho diu ningú, perquè suposo que no està ben vist, però no paguen impostos. Després hi ha els privats, que això que sembla que siguem, que portem banyes i cua i anem de vermell, com el bolígraf aquest, no? I diuen que som amb ànim de lucre, i els altres no són amb ànim de lucre. Jo encara no ho he entès. Porto 40 anys intentant entendre què és amb ànim de lucre i no amb ànim de lucre. Perquè, clar, l'Hospital Clínic és un hospital, és una fundació privada sense ànim de lucre, però fa lucre. Ho acaba d'explicar el doctor Vilardell, fa lucre, o fa lucre o no fa lucre, però després no ens enganyem, compren a proveïdors que fan lucre, els hi serveixen proveïdors que fan lucre, els metges suposo que no treballen de franc, o sigui, què és lucre i què no és lucre, a veure, no ens enganyem, no ens fem trampes al solitari. I després hi ha un altre model que ha sorgit no a Catalunya, però sí a la resta d'Espanya, que és un model que a mi m'agrada, i que són els PPPs, projectes públics privats. No? Van néixer a València, el que passa és que van néixer malament, perquè van néixer sota un govern... Bueno, sí, creatiu, sí, la paraula està bé, creatiu i enginyós. Però el model està molt bé, el model ben fet, bueno, això és com quasi bé totes les coses a la vida, és a dir, les coses si les fas amb honestedat i les fas de bona fe i segueixes les regles, doncs funcionen bé, però quan fas trampes, doncs... Però és un sistema molt interessant i sobretot en un país com el nostre, i ara ja no estic en país, parlo d'Espanya, no? Perquè és que si no ens farem un lío, no? Quan parles d'un país que tampoc té tants recursos, és a dir, no som un país ric, som un país amb recursos limitats. Doncs aquesta gestió pública privada, que és a base de concessions, doncs funciona francament bé i sobretot si està reglada no sols en temes financers, sinó en temes qualitatius. I això és així. De fet, hi ha una empresa que es diu Ribera Salut, que funciona a València, ara li estan tallant totes les concessions que se li van donar en el seu moment, però aquesta és una empresa doncs, que té un cas a Harvard, fet a Harvard, i és una companyia que a d'altres països és molt ben rebuda, i aquí l'estem matant. Jo crec que ni tanto ni tan calvo. Crec que és un projecte molt interessant. I després hi ha un altre projecte que s'ha fet molt en el Regne Unit, que són els PFIs, els PFIs, que són el que diuen les bates grises, que són també projectes públics privats, però que la bata blanca, és a dir, els professionals sanitaris, segueixen depenent del Servei Nacional de Salut. I tot el que no és part clínica és explotada per empreses que se'ls ha donat una concessió. Aquest és una mica l'engròs o el dibuix del que és el sistema sanitari a Espanya. I apuntant una cosa que deia el Miquel Vilardell en quant a Catalunya, ara torno a Catalunya, en quant a allò del 60 i el 40, això és bé com per el que jo deia abans, forma part de la cultura del país. És a dir, som un país d'emprenedors,
cada vegada menys, em sembla, no? Però som un país d'emprenedors. I es van fer molts hospitals i s'han tirat endavant i s'han posat en marxa i han funcionat. Per això l'iniciativa privada ha sigut molt més potent que la inversió pública en el país. Els CAPs, els centres d'atenció primària, que deia, no, aquí és al revés, és un 90 i és un 10. Però per què? Perquè els CAPs són de fa pocs anys. Aquí ja s'ha perdut jo diria que els CAPs tindrien més sentit si estiguessin molt més vinculats en els hospitals. El que passa és que jo crec que no hem sigut capaços de crear aquests lligams. Però això és un altre tema que després tractarem, que ja em sembla que és el quart punt dels professionals sanitaris, és a dir, la relació entre els hospitals i les universitats, no? Que és un altre punt que jo crec que és prou interessant i que valdrà que tractem. Moltíssimes gràcies. Com veieu, aquest segon punt, el primer, el finançament ja us l'he posat, el problema del segon seguirà. El tenim a Catalunya, quan el model privat-públic, el debat continuarà, perquè és una discrepància d'ideologia ideològica i, per tant, seguirem qüestionant model públic-privat amb seguretat i veurem el que ve, no? Si mireu els programes polítics del que tenim a Catalunya en aquest moment, veureu que hi ha la majoria de partits en aquest moment es planteja, alguns diuen tot hauria de ser X, tot hauria de ser Insalud. Els models, si tenim Catalunya en Comú, si inclús fins a arribar a Esquerra Republicana, plantegen, escolti'm, tot X, tot una altra vegada model X, això per un costat. Altres doncs opinen que aquest model públic-privat de concertació ha estat d'èxit per un costat, però aquest debat estarà, i si em puc equivocar, però en les primeres polítiques sanitàries de lo que ve, es tornarà a sortir un debat a primer nivell, en aquest sentit. Bé, després ho discutim. Tercer, hem dit que Catalunya té un model d'eficiència bastant, per mi, bona, no? A què es deu que, malgrat les retallades que hi ha hagut durant els últims anys tan importants, hagi funcionat? La contesta és, tothom diu, els treballadors de la sanitat i els professionals són vocacionats, els tios treballen com ningú i ho tiren endavant. I aquest és el que es diu. Gràcies als professionals. Parlem-ne d'aquests professionals, que és important. Com estan els professionals sanitaris en aquest país? Què vindrà en el futur? Home, la primera cosa que ens plantegem, diu, escolti, demogràficament faltaran professionals de la medicina. Dic, oh, no ho sé, això jo. Amb números, segur, però en aquest país, en aquest moment, no som els últims amb nombre de metges per cada 1.000 habitants. Estem al 6è, 7è país d'Europa. Per tant, no estem tampoc al final. Què passa? Altres països tenen menys metges per 1.000 habitants. Què passa? És que han d'aparèixer noves professions sanitàries. I això, els professionals metges hi tiren moltes coses. Però si no apareixen professions sanitàries noves, ens equivocarem. Són molt tècniques algunes. És obligatori que el que fa un ecocardiograma sigui metge? Perdoni, si jo entreno una persona durant un any a fer ecocardiogrames, els asseguro que en sabrà igual que un cardiòleg. Si jo entreno una persona a fer colonoscòpies, encara que no sigui metge, en sabrà. Però això és molt fort, el que acabo de dir. Perquè això va contra un corporativisme important. Però això ve i vindrà. I això farà que no necessitin tants números de professionals metges o metgesses. Per tant, aquest tema s'ha de posar damunt de la taula i les universitats hauran de discutir-ho, perquè potser seran graus de formació professional o seran, no ho sé, però s'ha de posar damunt de la taula, en principi. Per tant, i ho hem de posar-ho. Per tant, pot canviar aquest fet. Quan diuen que es jubilen molts professionals de la medicina en els propers anys, faltaran metges i metgesses, no ho sé, han d'aparèixer noves professions i noves formes de treballar. I noves formes de treballar. Probablement podem treballar inclús d'una manera diferent, però també més incentivats d'acord amb la responsabilitat que jo tinc. Si a mi em paguen millor perquè m'avalua la meva responsabilitat, potser puc atendre un nombre de malalts inclús una mica més gran, amb més hores, etc. Però quan els sous, recordin, i els hi dic, el sou d'un metge adjunt a l'Hospital del Vall d'Hebron, de 50 anys, que té l'obligació d'estar de 8 a 5 de la tarda sense guàrdies, el que s'emporta a casa són entre 2.300 euros i 2.400 euros. Això és el que guanya un metge adjunt a l'Hospital del Vall d'Hebron. I s'ha de dir,
I això, el que guanya i el que té la plaça guanyada, perquè n'hi ha molts que són interins o tenen la plaça eventual amb contractes encara més precaris. Per tant, tenim professionals competents. Hem de fer millors polítiques de personal. Però els hi afegeixo una altra cosa. Aquest model que amb en Gabriel dèiem, medicina concertada i medicina pública funcionarial, porta també diferències. Vostès què creuen que pensen els metges del Partolí? Voldrien ser funcionaris o no? Els hi dic que sí. Els hi dic que sí. Que voldrien ser funcionaris. Si no, pregunti'ls ara que tenen una edat autònoma si volen ser professors titulars i catedràtics. Ja m'ho explicaran si no. Ja m'explicaran, Sant Pau, vostès, quan vam crear l'autònoma, que vam fer la primera il·legalitat, perquè un ent privat, com Sant Pau, vam ficar-hi funcionaris públics, no podien fer-ho. Mai ningú ens va demandar, però ho va fer l'autònoma. Ho va fer l'autònoma. Ho podem repetir el Partolí, perquè jo que sàpiga no podem fer funcionaris a ments privats. Però ho hem fet, perquè la gent vol ser funcionària. O és que no volen ser titulars numeraris? O que no volen ser catedràtics numeraris? Doncs la gent de l'hospital vol ser funcionari. I per què? Perquè, esclar, podríem tenir moltes avantatges amb la gestió privada si realment els incentius professionals fossin d'acord com l'empresa privada. Però això no s'ha dut a terme tant. I els sous en la medicina concertada no difereixen en quantitat de l'hospital públic funcionarial. I aquest és el tema. Si vostès incentivessin molt, amb responsabilitat, amb transparència i en rendiment de comptes, probablement canviaria. Però què passa ara? Que quan tu dius com entra la gent al Partolí, un metge al Partolí com entra? Per un contracte directe. Em caus bé, miro el teu currículum, puntó. Però no creuen que hi hauria d'haver una avaluació exacta per entrar en el sistema públic de salut d'aquest país que fos tot igual i ben transparent? Quina diferència hi ha entre ser metge jo a Berga i metge al Vall d'Hebron? Hauríem de poder entrar amb currículums, amb unes claus objectivables perfectament bé i amb l'entrevista personal, evidentment, com fa l'empresa privada, cap problema. Però no hem estat capaços de regular aquest sistema d'accés en aquest sistema sanitari públic, parlo del públic, en el sistema sanitari públic. I això el tenim aquí. Ho tenim l'autònoma, ho hem viscut, amb les unitats docents, les diferències que hi ha entre unes i altres. Jo, quan era degà o vicerrector, què em trobava? Anava al mar, se jubilaven un any diferent. Uns continuaven sent caps de servei, els altres no, etc. Anaves al Partolí, una cosa totalment diferent. Te'n anaves al Vall d'Hebron, ja no et dic. I entràvem en guerres puntuals. Ara em volen jubilar als 65 anys, ara no fins als 70. Li trauré la gestió. Esclar, això passa perquè no tenim un model contractual. I penso que l'altra cosa important són les polítiques de personal. Aquestes han de ser transparents. I han de ser polítiques que incentivin el treballar amb qualitat, el sentir-te, sentiment de pertinença a on estàs treballant, perquè és important. I després aquest país no podem enganyar-nos. Per què la gent treballa en la pública i la privada? Per què? Perquè amb 2.400 euros vostès es creuen que hi ha algun professional de la medicina que viu d'això. Escolti'm, he vist metges sortir a les 12 del Vall d'Hebron vestits amb bata blanca per anar a treballar a la privada. I què? Per què ho fan d'amagats? Pensa, aquell pateix, eh? Perquè vostès s'imaginen a 40 anys o 50 sortir amagadet per anar-te'n a la privada amb por que et diguin que treballes o no treballes? Hem set pocs transparents. Per això s'ha de fer un anàlisi. És com ara la nostra universitat diu, aquest deixarà de fer privada perquè el fan catedràtic. Escolti'm, no m'ho crec. No m'ho crec. No m'ho crec. I per què no m'ho crec? És que té culpa ell. No, no m'ho crec. Perquè, escolti'm, si aquest senyor amb una intervenció guanya 6.000 euros, vostès es creuen que ara és tanta la vocació universitària. És impossible. I això ho hem de posar i transparentar. Perquè el que no es transparenta i no se'n parla va passant darrere enrere i només són les crítiques que venen després. Mira aquests metges que fan, tenen privada, pública, el mateix, bueno, però hi ha alguns que ho tenen i els aplaudim, altres els critiquem. No, no, siguem transparents i fem exactament igual, perquè la universitat té molts mitjans per poder-ho fer. Doncs bé, aquests exemples que els hi poso vol dir polítiques de personal realment integradores, transparents, per sentir-te bé allà on estàs.
És que ara ja no estic parlant amb el doctor Vilardell ni amb el professor, estic parlant amb el polític. I això és molt més perillós, perquè aquí ara m'acaba de fer un míting polític. O sigui que clar, he d'anar amb peus de plom, perquè clar, jo sóc un petit empresari que he d'anar al tanto amb el que dic. Sí, d'anar al tanto amb el que dic. A veure, ja saps que jo sóc tal com raja i m'agrada fer les coses molt senzilles, no? Jo crec que aquest sistema és un sistema de simbiosi. És a dir, a veure, no ens enganyem. O sigui, tot això està molt bé, però això és una utopia. Tot això que dius és una utopia i no s'arreglarà mai. Ho sento. Em sap greu, Em sap greu, però és una utopia. És a dir, el metge, quan està en el sector públic, entra a treballar en un hospital públic o concertat, ja sap el que va. Què va? A poder fer handling, mans, aprendre, perquè té un volum d'activitat molt important, pot publicar, pot vincular-se a una universitat i fer de professor associat, o si les coses li van millor, doncs més, i això ja forma part, és com, jo diria, com un salari amb espècies. I després sap que existeix un altre sector, que és el privat, amb multitud de formes, perquè no són solament hospitals, sinó que hi ha moltes subsectors, des de consultes privades, centres ambulatoris, per tot arreu, etc., on la gent es guanya la vida o intenta guanyar-se la vida. No ho estic defensant, senzillament estic fent una exposició de fets, i és una exposició de fets d'una cultura molt arrelada a Catalunya. Per tant, no ens fem trampes, no ens fem trampes. Ja va bé tothom. Estic d'acord amb tu que això està canviant també amb la velocitat de vertigen, perquè estan apareixent noves professions. O sigui, la medicina està canviant molt ràpidament, i més que canviarà. La innovació, la tecnologia està canviant l'espectre sanitari. I com bé deies, sorgiran noves professions, però aquí ja ens hi toparem una altra vegada amb l'establishment, que és el de sempre, l'establishment, el corporativisme, anar contra l'intrusisme. De fet, aquí parlem molt de metges, no? Però no hem parlat d'infermeres. En aquest país tenim unes infermeres fantàstiques, jo diria que de les millors del món. Tenim les millors infermeres del món, se'ns les rifen, se'ns les emporten, però també aquestes infermeres que fan... Jo estic casat amb una infermera de l'hospital, ens vam conèixer a l'Hospital de Sant Pau, i per tant és una professió que em conec molt bé. Fan tècniques que en altres països no les fan les infermeres, i que a vegades, i tu ho saps molt bé, Miquel, entren en situacions de conflicte amb els metges. Però escolta, però les fan, i les fan molt i molt bé. I això també ajuda al sistema, això ajuda molt al sistema. És a dir, jo crec que tenim un sistema que és harmònic, no? És una harmonia no fictícia, però que és una harmonia que s'ha anat creant al llarg dels anys. I és així, i es va convivint. Clar que es pot millorar, clar que es pot millorar, però arribar al que tu deies... tant de bo, però jo crec que és impossible. Jo crec que és realment impossible. Jo penso que el que diu, que el treball que vindrà és multidisciplinar i interdisciplinar, això segur, seria una conclusió important. Segon, que estem d'acord que les polítiques de personal, d'on siguin, han de ser transparents, que les puguis ensenyar, perquè el pitjor és que no en puguis parlar. És a dir, la transparència penso que és important, per un costat, multidisciplinaritat, interdisciplinaritat, polítiques de personal i de contratació transparents, per tant, això estem d'acord i no hi ha cap problema, i acceptar les realitats amb aquesta transparència, per un costat, això és positiu, i el que hauríem de parlar com a estructura universitària en aquest capítol és l'universitat, el paper de l'universitat en la formació d'aquestes professions sanitàries, perquè sento el que diré ara. Vostès saben que la Facultat de Medicina i totes les facultats de Medicina van canviar el dia que els metges que acabaven eren avaluats per un examen MIR. La gent entra a la Facultat de Medicina pensant en el MIR. I escolti'm, ja poden vostè ensenyar el que vulguin. Aquest dia em deien, doctor Vilardell, vostè, oi, Girona ha tret bona nota, l'altre dic, sí, és igual això, si no depèn. Dic, sí, és igual, no depèn. Depèn de que
L'estudiant, el coco el té. Segona, els llibres els té i les acadèmies hi són. Trobaran el MIR. I el MIR ja hi som. Aquest és un tema que ens el vam posar quan l'universitat, i parlo de la meva primera època, vam donar l'esquena a la formació de postgrau. Teníem les escoles d'especialitat, quan jo vaig començar, hi havia les escoles de formació especialitzada. Però bueno, eren tan dolentes, perdonin, en aquella època, que evidentment els hi va fer, no els hi va costar gaire crear un sistema MIR en el Sistema Nacional de Salut, que de seguida va superar tot allò. I va néixer un programa MIR que havia de ser universitari i que la universitat li va donar l'esquena en un principi. I ara és molt difícil recuperar. Però amb les noves professions hem d'anar en compte. L'universitat no pot donar l'esquena a les noves professions. Ens equivocarem de ple, per un costat. I per tant volia fer aquesta reflexió en quant a la facultat de Medicina. Diuen, els alumnes no van a classe. Dic, és que no és un problema, escolti'm, facin vostès el que vulguin. Tenen l'acadèmia, tenen l'examen MIR i allà aniran. Per tant, no donem masses voltes amb això perquè no entrarem l'entrellat. Segon tema important que entraríem en els últims punts. No, si em deixes fer un punt, jo em puc presumir de conèixer bastant bé el sector sanitari, el sector hospitalari. I ara conec, perquè una mica ja, el món acadèmic, porto 4 anys en aquesta casa. Jo crec que són mons separats, viuen divorciats, ho sento molt. Viuen divorciats, amb la rectora ho hem parlat, de temes de recerca, vull dir, els hospitals, bueno, quasi bé els sers humans tenim la tendència a crear els nostres guetos i que no ens empipin, no? I que no ens empipin. Bueno, tu i jo ho vam fer a la de Xeus, ens vas ajudar molt, ens vam vincular a la Universitat Autònoma, va ser un esforç molt, molt important que vam fer. I escolta, jo crec que vam ser el primer hospital privat universitari de debò i amb vocació. Però fixa't, jo en aquells moments hi entenia poc d'universitats, no? Deia, bueno, però a veure, la vinculació a la universitat és per la part docent, però jo volia també fer programa MIR i això no tenia res que veure amb la universitat. No tenia res a veure amb la universitat. Llavors, és un garbuig de coses, És a dir, nosaltres, rectora, tenim diversos hospitals associats. Bueno, tu saps que ara estan fent esforços, però no hi ha aquesta interrelació que seria necessària. És a dir, cadascú fa la guerra pel seu compte. Quan si ens integréssim, seríem moltíssim més potents. Guanyaria la universitat i guanyarien els hospitals. I això no és així, no és així. Bueno, és un tema que també està, el posem aquí damunt per anar-ho discutint amb calma, no? Hi ha molts factors que influeixen en això, no? Però en tot cas, la nostra universitat està en una posició molt favorable, no? És la primera que va concertar amb hospitals, junt amb l'Autònoma de Madrid, vam ser els primers que vam concertar i vam fer convenis amb hospitals. Això va ser positiu per l'hospital i per l'estructura universitària. Es poden modificar els conceptes, però evidentment és important. I el pas que vam fer, que tu llavors doncs, eres el president i evidentment jo vaig creure que era necessari en aquell moment, hi havia un víncul amb la de Xeus, amb l'aspecte de recerca en aquell moment, amb biologia fonamentalment, per catedràtics d'aquí, insignes, alguns no els tenim aquí ara, però realment perquè han mort, però persones molt importants que van aportar molt, si realment va haver-hi la reproducció assistida i tot el començament va ser, i les relacions entre Deixeus, càncer de mama, evidentment ha estat molt important, no? Jo vaig pensar en aquell moment que havia de fer-ho. I penso que vaig ser jo que vaig començar a fer convenis amb hospitals privats. Quan jo era vicerrector, amb Deixeus, vaig intentar amb Terrassa també, perquè jo pensava, dic, si no ho agafaran altres universitats, perquè jo sempre des que pensava que Catalunya havia de tenir una sola universitat com un sol centre de recerca, amb multitud d'unitats docents o d'unitats de recerca, perquè només crec que el treball en xarxa poderós en aquest país tirarà endavant, igual que la recerca. No crec en centres molt diversos sense connexió, crec en xarxa, en nuclis,
i el nucli de recerca hauria d'estar enganxat tot i seríem una potència enorme. Penso igual que les universitats. Quan em deia Manresa, Vic, vostè que creu, dic Manresa i Vic han de ser unitats docents. No em preguntin de quina facultat de medicina. Com vaig dir quan Girona, exactament igual, perquè si fossin unitats docents hi hauria una facultat de medicina, dues màxim, i realment molt poderoses, però realment el microcosmes va creant-se amb independència i és el que passa la poca interrelació. Però bueno, tot això... Deixa'm que faci un apunt perquè veig l'Anna Ripollen aquí i vull dir una cosa que és important. Nosaltres com vam fer la nova de Xeus, que vam construir la nova de Xeus, tu ho vas viure amb mi, vam tenir molts problemes. Ajudes per part de la ciutat, les mínimes. Un hospital d'aquestes característiques, un hospital de 50 o 60 mil metres quadrats, doncs normalment tardes en construir-lo 2 anys i mig. Des del que el comences a planificar fins que l'obres solen passar 7 anys, però l'etapa de construcció és entre 2 anys i 2 anys i mig. Nosaltres vam tardar 6. Per les quantitat de traves i dificultats que vam tenir per part de la ciutat. Això, els prejudicis que ens va representar a nosaltres van ser terribles, terribles. Però no passa res, ens els vam empassar. I deia això de la rectora perquè em vaig empipar tant que a l'Institut Universitari de Xeus, allà a la Gran Via de Carles III, no es va inaugurar. No es va inaugurar oficialment. No em va donar la gana fer inauguració amb cap polític perquè ningú ens va ajudar. La vam fer i sí em va donar la gana, perdoneu, pot semblar una mica petulant, convidar la rectora en aquells moments, l'Anna Ripoll, vam visitar l'hospital i vam fer una inauguració amb la Universitat Autònoma. I curiosament, ni me'n recordava, l'altre dia vaig anar a la de Xeus perquè per visitar una persona que estava allà ingressada i tal, i em vaig trobar la placa aquella que vaig dir, ostres, encara no l'han tret. Allà està. I això és el reflexe de la voluntat i de la importància d'estar ben relacionats i treballar de la mà. Però jo crec que ens falta molt camí encara. Toquem l'últim apartat, que em sembla que anem en vora, però toquem l'últim. Realment, un tema que era important, hem parlat de l'eficiència i m'agradaria aprofundir una mica. És a dir, quan diem que hem d'augmentar l'eficiència i canviar l'estructura de l'organització, un diu, escolti'm, els metges i els professionals, infermeria. Quan hem parlat d'infermeria, Gabriel, Espanya és un dels països que li manquen més infermeres, curiosament, eh? Així és com de metges estem al 6è-7è puesto, a infermeria estem molt avall. La ràtio per mil és molt més baixa que la resta de països de la Unió Europea. Em deixes que faci un incís? Que això és una anècdota, però que és certa. Quan nosaltres érem més jovenets, bastant jovenets, sobretot quan jo estava estudiant, a la televisió vam fer 2 sèries de televisió que es deien Marcus Welby i el doctor Gannon. Sí, les recordeu, no? Aquestes sèries, que aquí les va comprar, perquè l'única televisió que hi havia en aquells moments, que era la televisió espanyola, les va comprar perquè les feien als Estats Units. Però el que no sap molta gent és que aquestes sèries es van produir als Estats Units per generar vocacions. Aquí les vam comprar com el que compra Starchy Hutch o no sé què, qualsevol altre, i van generar moltes vocacions, mira, aquí tenim el Degà, van generar moltes vocacions. Jo, de fet, tots els meus amics de la meva edat, quan jo tenia 17 i 18 anys, tots són metges, tots. L'únic que no sóc jo. S'havien d'haver fet sèries d'infermeres. Bueno, es va fer una pel·lícula que era el novio d'ella, que quan presenten el pare, va a casa de la noia i diuen, hi havia el seu pare que era cirurgià maxilofacial, un altre que era també no sé què, tots llicenciats i doctors, i diu, i tu què eres? Diu, enfermero, van fotre riure tots. Doncs per tant, aquest és el tema. Ens ha passat a la formació professional en aquí al país, que quan un pare diu, què fa el teu fill, fa formació professional, diu, cony, que era burro, què? Aquí ens ha anat. Perquè n'hem sigut capaços de potenciar coses que són fonamentals, tant o més que incentivar l'altre. I ens passa amb els metges.
Quan algú diu, i tu què fas, metge de família? Cony, devies treure un mal número, tu. Devies anar molt malament. Recordin. I diem que el metge de família és el més important del nostre sistema sanitari, que hauria de ser-ho. Però quan diem que ets metge de família, diuen, carai. En canvi, quan diem que és dermatòleg, imagini-se vostès, o oftalmòleg, diuen, carai, que devia treure el número 1 el número 10 del MIR. Mirin com canvien les coses. M'entén? Qui té culpa d'això? La societat. La societat, els pares, tots. Que al nen ja li programem què ha de ser. Per incentivació econòmica. I així es passa. I perd el prestigi social. Ha passat amb infermeria. Està passant amb metges de família. I està passant amb les especialitats que són generalistes. I aquest és el problema. I en canvi aquella especialitat concreta, d'una cosa concreta, específica, que guanyes diners, que et sembla que els guanyaràs més fàcilment, allà hi van. Si no, mirin vostès els números MIR per veure si tinc raó o no tinc raó. I hi ha un punt aquí que voldria incidir. És a dir, això... quan acaba la guerra civil, el sistema sanitari es crea a través dels grans hospitals, es fan els grans monstres hospitalaris. Jo això ho anomeno hospitalcentrisme. Això és el que provoca que quan o es ven, la pedagogia que es fa és, si vostè està malalt, tingui el que tingui, vagi als grans hospitals. I allà... I això encara, sobretot a les persones grans, encara ho tenen ficat al cap. Per això alguns caps no actuen com tal. Això és una de les accions que vam matar el metge de família. El metge, aquell metge que era el teu capçalera. Què fa la gent? No, en lloc d'anar al capçalera em vaig a l'hospital perquè allà segur que algú altre... I això va matar també aquest famós metge de capçalera que s'ha de recuperar, que és fonamental, que és, jo diria, perdoneu la frivolitat, no? És el Xavi o l'Iniesta de la medicina, és el repartidor de joc. És trist veure com la gent encara, ara com va el metge, ja s'autodirigeixen. Me'n vaig a veure a l'otorrino, que és el que farà la rectora d'aquí un ratet. Se'n va a l'otorrino en lloc d'anar a l'internista. No m'escolta, però en lloc d'anar... Sí. Ah, veus? Doncs s'ha d'anar a l'internista. Perquè no passi això, entrem en el tema, i com que parlàvem de l'eficiència i del canvi d'estructura, mirin, aquest país, perquè sigui sostenible el sistema sanitari, hem de disminuir dues coses. La variabilitat a la pràctica clínica i hem de fer la racionalització del medicament. Dos factors importants. Variabilitat en la pràctica clínica. No pot ser que un mateix tema sigui tractat per professionals de forma diferent. No pot ser que els protocols i les guies de pràctica clínica cada un o cada societat tingui la que vulgui, sinó que crec que aquest país, i és el tema de discussió que entrem ara, hauria de tenir una agència, que ja la té, de qualitat i de control, com hauria de ser el NICE anglès, en què realment el que es posa a la cartera de serveis, qui fa les guies de pràctica clínica d'obligat compliment, ha de ser aquesta agència independent, amb experts independents, on busquen el més eficaç, el més eficient, amb cada una de les guies de pràctica clínica. I que quan estic a Puigcerdà i tinc una crisi hipertensiva, el metge que m'atendrà em donarà realment el fàrmac que correspongui en aquell moment, si és el captopril de 50 mil·lígrams, em donaran la pastilla de captopril de 50 mil·lígrams, estigui a Puigcerdà, estigui al Vall d'Hebron o estigui on estigui. I això no passa, perquè hi ha una gran variabilitat, perquè no hi ha guies de pràctica clíniques. I les que hi ha, són creades per societats científiques amb què darrere, moltes vegades, hi ha interessos, bé sigui d'indústria farmacèutica, sigui del que vulgui. I, per tant, això és un altre capítol important. I entro en un altre tema important i que els afecta a vostès. Els assajos clínics són importants. És un model de recerca d'excel·lència. Però compta també l'assaig clínic. L'assaig clínic han de ser independents. Ho són realment independents? Hi ha seguiment de farmacovigilància? Sí que n'hi ha. Però quan fem l'assaig clínic, si vostès agafen New England, Lancet, la majoria són assajos clínics publicats. Qui els ha dissenyat? Primera pregunta, qui el dissenya? Els professionals? Professionals de la pròpia indústria? Qui fa el seguiment? Etcètera. Tot això són temes importants perquè en quant a la pràctica de la medicina, de la variabilitat, té molt que veure. I, per tant, l'agència,
hauria de controlar tots aquests fets importants. En Gabriel i jo discutíem molt sobre aquest tema i jo deia, dic, les agències han de ser independents i han de ser només dependents del Parlament d'un país, del Parlament, jo deia, i no del govern. Vaig perdre, perquè deien que havia de dependre del govern que manés en aquell moment. Deia jo que havien de dependre del Parlament. Per què? Perquè havien de ser totalment independents. I, evidentment, aquesta agència ha de tenir un paper capdalt de guia de pràctica clínica, de cartera de serveis. Per mi és important, variabilitat. I, per últim, la racionalització del medicament penso que és important, importantíssim. El bon ús del medicament en aquest país cal disminuir. Aquests dies veiem com als Estats Units, per exemple, amb el tema dels fàrmacs, dels hipnòtics, dels sedants, etc. Home, està passant als Estats Units, però aquí és un dels països que consumim més en aquest moment tranquil·litzants, hipnòtics, neurolèptics, etc. Home, ho hem de fer-nos-ho mirar en aquest sentit, perquè a vegades convertim malalties en coses que no ho són, convertim persones en malalts que no ho són, perquè posar l'etiqueta en una persona és fàcil, treure-li és molt difícil. Per tant, aquest és el tema. Bueno, jo, per acabar i no avorrir a l'audiència, però faria una mica de broma, diria que si l'agència aquesta hagués de dependre del Parlament estaríem apanyats, eh? Vull dir, perquè... tenim Parlament, no tenim govern, o sigui que els narcolèptics que dius tu, en aquests moments jo crec que van a dojo. Jo crec que hi hauria d'haver-hi una agència independent, però hauria de ser independent. No sé si ho he dit prou clar, però crec que hauria de ser molt independent. I dubto que depenent del Parlament fos independent. Ho dic sincerament. Dit això, jo voldria enfatitzar amb la importància de... Almenys des de que jo vaig entrar en aquesta casa com a president del Consell Social, he intentat vendre la idea de que la universitat ha d'estar molt a prop de la societat amb la que conviu. I la societat coneix molt bé la universitat. És a dir, la meva percepció quan vaig entrar aquí, i ja la tenia d'abans, era que el món acadèmic vivia en el seu món, i la societat doncs veia les universitats doncs més aviat, estic parlant grosso modo, no estic parlant de les persones que coneixeu i que esteu molt vinculades a la universitat, com el vehicle doncs per fer que els fills obtinguessin doncs unes titulacions i inclús durant masses anys jo crec que s'ha convertit en un ascensor social, no? Que no ha estat malament, però que ara ja no toca. També és cert que no hi ha res fàcil, i això que deies tu del tema dels medicaments, la quadratura del cercle és molt difícil. És a dir, la universitat, els hospitals vinculats a la universitat han de treballar amb la indústria. La indústria ha d'estar a prop de les universitats. Llavors, separar aquests lobbies o aquestes influències és molt difícil, és molt difícil. Això sí que és, els laboratoris farmacèutics sí que és lucre. Són empreses que han crescut dos dígits durant molts i molts i molts anys. Bueno, però això tampoc és dolent. És a dir, que una empresa privada guanyi diners no és dolent. No és dolent. Jo estic cansat de reivindicar això. Estic cansat de reivindicar això. El que es tracta és de que facis bé les coses, que les facis amb honestedat, que no enganyis a ningú, que no enganyis a ningú. És a dir, jo durant molts anys m'he sentit com el dimoni de la sanitat. M'he sentit com el dimoni de la sanitat i tinc la consciència molt tranquil·la. És a dir, si fas bé les coses, fes-les com creus. És a dir, fugim ja del privat i el públic, aquest privat versus públic, públic versus privat. És igual. Quan algú de vosaltres entra en un hospital perquè no es troba bé o perquè té un fill que no es troba bé, que està malalt, o una mare o un germà, quan passa per la porta,
el primer que es pregunta és un hospital públic? És un hospital concertat? És un hospital privat? Oi que no? Oi que no? Oi que el que voleu tots és que quan sortiu de l'hospital i torneu a travessar la porta en sentit contrari estigueu bé? Doncs això és l'important. Perquè al fi i al cap, la sanitat tota es finança amb recursos dels ciutadans. Per vies diferents. El públic a través dels nostres impostos. I amb això, gràcies a això, hi ha una certa equitat, com deies tu. Però hi ha aquella gent que per lo que sigui considera doncs, que potser el sector públic no li dona el servei que considera, que utilitza el sector privat, les assegurances, i fa un copagament. Estalvia diners al sector públic, fa un copagament i va a les institucions privades. Per tant, jo reivindico, i porto 30 anys fent-ho, que l'important no és ser públic o privat, no és la titularitat jurídica, l'important és fer bé les coses. Això sí que hi hauria d'haver-hi agències que controlessin qui fa bé les coses i qui no les fa bé. Això sí, però es fa massa demagògia, Aquesta és la conclusió, no? Medicina n'hi ha una, si es fa bé. El que cal és que hi hagi la màxima transparència i el màxim control perquè realment la qualitat sigui bé i que el ciutadà estigui ben atès, vagi on vagi. Però hi ha d'haver un control estricte, importantíssim del mateix, no? I penso que coincidim en aquest final, eh? Un plaer. No, home, jo... Moltes gràcies a Miquel perquè ha sigut el meu mestre i jo crec que hem treballat junts i tinc molt de respecte. Ha sigut un plaer. Gràcies, Maria José, per convidar-nos. Jo m'ho he passat molt bé. No, però no hi ha preguntes indiscretes, sinó de respostes indiscretes. Moltes gràcies, rectora, també, i a tothom que esteu aquí. Moltes gràcies. Gràcies, president del Consell Social, que m'heu volgut fer presentacions. Gràcies, doctor Vilarrey. Tenim el protagonisme, es desplaça cap a l'auditori i ja m'està dient la rectora que no volia parlar, però això és molt complicat, que aguanti. Jo pensava que la seva rinitis la faria sortir, però ja hi havia que he tirat una mica de polvets aquí per veure si això, però no. Té la paraula. No, jo volia explicar molt breument que com a universitat voldria discutir moltes coses, però em centraré en una, que és el paper de la universitat en tot aquest procés. Jo crec i coincideixo totalment amb el doctor Vilardell en que avui la medicina que fem, no nosaltres, totes les facultats d'Espanya, és medicina MIR. Per tant, això està obsolet. Jo ho he dit. No m'han sacrificat encara els metges, però jo crec que ja estic... Per això estic així. En el punt de mi. Això no va al sector públic. Llavors, en aquest sentit, el que cal, perquè si no perdrem absolutament el carro, és fer una reforma immediata dels estudis. I a més considerant que no estan sols, que hem de pensar en tot el que és l'escola mèdica, que és avui, per una banda, metges, que és metges, jo l'altre dia reivindicava l'atenció primària com essencial amb tot el claustre de metges de l'Hospital del Mar divendres passat. Vull dir, per tant, que aquest és un element essencial, però que han d'aconseguir l'ensenyament tenint en compte infermeria, fisioteràpia i d'altres titulacions. Hi ha algunes que són FP. L'FP4 que jo li dic. Sabeu que l'autònoma, els que no ho sapigueu, jo us ho dic ara, al setembre ja sortim amb titulacions pròpies, que és el que jo en dic, però no ho diré fora de la universitat, FP4. Perquè això no ho podem dir, perquè l'ensenyament és propietària de la FP i la universitat no ho pot fer. Jo reivindicava inclús quedar-me amb l'escola d'FP que té l'Hospital del Mar. Quedar-me ja.
Això ho discutia després amb la gerent i el nou director. Per tant, crec que hem de caminar cap aquí. Per exemple, em deien l'altre dia que no sé qui ha sigut, ha presentat una titulació que no ha passat ni per l'ACUP ni per res, una titulació de els, diguéssim, els que fan radioteràpia, i per tant, per radiòlegs. Una nova titulació de grau de radiòlegs. Pues jo no sé si hem de fer una titulació de radiòlegs, però sí que la veuria, per exemple, com una formació professional de nivell universitari. No ho sé, no vull ara entrar en la batalla d'això, no? Però jo crec que hem de començar a formular noves vies d'estructura dels estudis de la medicina. Perquè avui tenim radiòlegs, però tenim enginyers que estan dins d'un quiròfan quan s'opera i que porten els robots. I per, quan diu que això en podríem dir 50.000 de coses d'aquestes. I tot això ha de ser considerat medicina. Per tant, jo crec que hem d'avançar en aquesta línia i jo us puc dir que des de la meva situació i del nostre equip, això ho estem potenciant en aquests moments. Però també tinc que dir que estic fracassant. Fa un any vaig reunir a tots els alts gerifaltis dels hospitals nostres, gerents, directors mèdics, ALICs, tot això, dues reunions, portant a més el director general de la Unió Europea de Salut, que coincidíem i que els va donar una bona tunda. I els dèiem això, hem de moure fitxa. I ens està costant Déu i sa mare. No defalliré, també us ho dic, no defalliré. Però el concepte de medicina mil, o la trenquem o estem perduts. No estem perduts, perquè anem al fracàs absolut del futur. Jo estic totalment d'acord amb tu, Marga. Jo diria que aconseguir el consens de tothom no el aconseguiràs mai, i les coses només es fan tirant pel camí del mig. Començant aquí ja s'uniran els altres. Sí, estic d'acord, però quan tu vas i hi ha metges que aixequen la mà, algun d'ells inclús, amb una posició de, diguéssim, de gestió universitària, i què et diuen? Oh, però nosaltres tenim els primers números de mil. I tu dius, i a mi què? Han entrat els millors alumnes. Gent amb uns, amb unes selectivitats brutals. Per tant, s'espera d'ells que siguin nois i noies que treguin bones notes i que siguin capaços d'ampollar el mil. Un sistema basat a on, i vosaltres ho coneixeu molt millor, a on gent es tanquen, se'n van a Oviedo o se'n van a no sé quants llocs i es tanquen durant un any per preparar allò com unes oposicions, això per mi no té res a veure amb que siguin millors. Et puc fer un comentari només d'això? Perdó, quan jo era degà de medicina, Madrid, conferència de degans, proposta meva, en aquell moment, millor si fa anys, fa 20 no sé quants anys jo era degà. Proposta... Fa dos dies. Sí. Proposta d'aquí, feta per mi, a Madrid. Mireu, això que acaba de dir la rectora té un fàcil reglo. Per fer medicina cal un quocient mínim, estarem d'acord, perquè pot ser que un tingui molt alt quocient i les habilitats i actituds per ser professional de la medicina no siguin correctes. Per tant, jo deia, entraran amb 8 a medicina, primer any, amb 8. I el primer any a medicina serà comú, és a dir, serà un curs en què farem habilitats i actituds i serà una segona selectivitat al final de l'any. I a partir d'aquell moment entrarem. Era el moment que es discutia si a Catalunya havíem de fer examen en català, no en català, etc. Ho recordareu perfectament bé. I en aquell moment jo dic, fem una, per medicina nota de 8, entren 1.000 alumnes, els que corresponguin, 1.000 i cap de 1.000, el segon any, 200. Punt. Faig 1.000 habilitats, 1.000 actituds i a més el coneixement. Seria un filtre. Això de cap manera es va acceptar,
per diversos motius. I per què no va canviar l'examen MIR? Primera, per el cost econòmic. Segon, per l'objectivitat, perquè per molt que pesi l'examen MIR, és el més objectiu que tenim. És a dir, l'examen MIR, el que no té cap xarxa social, pot arribar a ser professional de la medicina. Quan hi ha factors de subjectivitat, compte, perquè la xarxa social al nostre país és molt important. I, per tant, es filtra molta gent. S'ha de tenir present això, però jo coincideixo que, evidentment, les facultats de medicina van canviar amb l'examen MIR. Però la proposta que jo feia, evidentment, no va ser acceptada en aquell moment. T'ho dic perquè 22 anys enrere. Me ha gustado mucho de los abordajes que se han hecho, muchos. Estoy de acuerdo en muchos de ellos. También es verdad que no se ha podido profundizar en muchos temas, porque claro, da para lo que da, ¿no?, el tiempo. Pero lo que más me ha gustado es el planteamiento del abordaje de que tiene que cambiar, tienen que añadirse profesiones sanitarias, ¿no?, al mundo de la sanidad, o no nos lo podremos comer, ¿no? Y la segunda cosa que me ha gustado mucho han sido las referencias que ha hecho, sobre todo el doctor Velarde, al respecto de que tiene que haber políticas de recursos humanos adecuadas. Porque si no, no se pueden diseñar estas nuevas profesiones y no vamos a tener gente que lo quiera hacer. Porque lo que decía el doctor Velarde, desde que gana un médico en Vallorón, pues una enfermera gana la mitad. Y ahora son de grado. Quiero decir, están 4 años estudiando. Entonces, si todo esto no lo junto a la universidad... Además, porque esto ha dicho que gana la mitad, no es así. Precisamente el problema está en que la enfermera y el médico en atención primaria, por ejemplo, que le pongo el caso, la diferencia en la nómina mensual es muy escasa y en los hospitales las diferencias de nómina también son muy escasas. Lo digo porque también es otro elemento. La responsabilidad es importante. Si es una enfermera que tiene responsabilidad, pagar igual que profesional médico. Pero las responsabilidades, esto hay que ver cuáles son en cada momento, en la labor que sea. Cualquiera, perdone, Sí, pero sigo pensando que el pecho salarial que tienen las enfermeras es una cosa que hace que no haya tanta vocación de enfermería como se necesitarían. Lo decía a título de eso, de que se tiene que haber una política de recursos humanos adecuada para pagar en función de las tareas que hacen, porque si no, no vamos a conseguir que todas esas profesiones que se tienen que añadir para que salga mejor la cosa, se añadan. No va a haber profesionales. Bueno, es que yo diría que el sistema educativo debería escuchar mucho más a la sociedad. ¿Cuál es la demanda de la sociedad? Porque el doctor Vilardell pues habla de la diferencia de salario, pero no considera una cosa que es importante, que los economistas pues sí lo pensamos, que es la oferta y la demanda. Claro, porque se paga casi en algunos casos igual a una enfermera que a un médico, porque se necesitan más enfermeras que médicos, porque hay más demanda de enfermeras que médicos. Y esto es así, el mundo no puede cambiar, o sea, no lo vamos a cambiar. A ver, una cuestió que a vegades hem sentit parlar darrerament, no massa, per cert, que lliga una mica amb coses que ho he dit, i jo amb el propi tip, una mirada endavant, ara que és la de demanda de la societat, dona la impressió, jo recullo el que hem sentit, dona la impressió que tota la sanitat, la salut pública, en general sobretot, està pensada molt per a uns i les estructures estan pensades per a uns. I tenim una expectativa de la població que està a 86 anys amb les dones, a mitjana, i a 80 amb els homes, i la cintura va creixent. I dona la impressió que el sistema sanitari no s'adapta a això. Què en pensaríeu d'aquest tema, aquesta problemàtica que és salut pública i que d'alguna manera, si és cert el que diuen ara amb les pensions i tal, no sé si és molt exagerat, però l'altre dia llegíem els diaris que l'any 2050 es calcula, no sé si serà veritat, però ho vam llegir, un 70% de pensionistes. Vull dir, com ho farem això? Catalunya té un problema que bé tampoc ho hem aconseguit i ho hem dit. Les polítiques socials i les polítiques de salut tenen dos departaments diferenciats. Hi ha la Conselleria de Benestar i la Conselleria de Salut, quan uns grans problemes són sociosanitaris. Catalunya va crear al principi de la democràcia un programa que es deia Vida als Anys, que unia les polítiques socials i les polítiques sanitàries, pensant en aquest fet concret, perquè les persones envellim i junt amb els problemes de salut hi ha els d'autonomia personal, hi ha els de l'autonomia de família
i comencen a néixer problemes socials. I això ho vèiem ja fa 20 anys. I sempre hem dit que s'havien d'agrupar amb el que fos. I per anar bé, una sola conselleria de social i sanitària per un costat. L'altre tema molt important, i segon, després parlarà el Gabriel, però el segon tema, els centres hospitalaris van ser pensats per centres hospitalaris d'aguts, perquè són molt cars. El cost econòmic llit de l'Hospital del Vall d'Hebron és molt car. Doncs bé, quan jo dirigia el servei del Vall d'Hebron, vaig dir que feien falta centres sociosanitaris i em vaig inventar la paraula de subaguts. I vam llogar, Vall d'Hebron va llogar a l'antiga rotonda, allà on és tan bonic l'edifici ara, vam llogar una planta per enviar-hi malalts subaguts sociosanitaris. La resposta en aquell moment del responsable que hi havia al carrer Balmes a l'Ix, diu: Miguel, tu lo que quieres es aumentar costes, hacer que estos enfermos crónicos consuman más medicamento. Bé, avui és imprescindible centres de subaguts. Tenim l'Hospital Militar convertit en un centre de subaguts, se'n van creant, i avui, si volem reduir costos, s'han d'anar creant centres sociosanitaris de subaguts a cost molt més barat. Però també hem de tenir en compte que els professionals que treballen en el sector social, treballadors socials, metges, metgesses, infermers i infermeres, el conveni que tenen col·lectiu és molt baix, cobren molt poc incentivat. I hem de també incentivar aquestes professions, que és importantíssim, per augmentar qualitat, perquè si no el sector sociosanitari té un recanvi de personal molt ràpid i persones poc professionalitzades, algunes d'elles, i això és un problema. Però que les polítiques que existeixen i s'estan fent, evidentment que sí, però en calen molt més en el sector social. Estic d'acord amb tu, és allò que dèiem d'escoltar, escoltar què està passant a la societat, no? I realment l'increment de l'esperança de vida està provocant això. I bueno, ell li diu subaguts i jo li dic que hospitals de crònics, és a dir, els hospitals estan moltes vegades col·lapsats, sobretot quan hi ha algunes pandèmies i tal, i llavors allò és un mal viure per tothom, pels professionals, pels pacients, per tothom, i hi hauria d'haver-hi uns drenatges. Però aquests són hospitals, tipus d'hospitals que són poc, perdoneu, sexis pels professionals, no? I llavors això s'hauria d'incentivar d'alguna manera. És més, aquests hospitals haurien d'estar molt vinculats, és la xarxa, no? És a dir, no pots crear hospitals de crònics que visquin autònomament i que visquin, no, han d'estar molt vinculats i que els professionals dels hospitals de crònics tinguin molta interrelació amb els professionals dels hospitals d'aguts. I els professionals dels hospitals d'aguts, molta relació amb els professionals dels centres d'assistència primària. I així és quan crees la xarxa. Crees la xarxa i t'apropes a la societat, no? Això és molt important. I després deixeu-me que us digui una cosa, que el Miquel i jo hem discutit moltes vegades, no hem discutit, hem estat d'acord moltes vegades, i avui no ha sortit, però m'agradaria que sortís, que és el de la jubilació dels metges. És a dir, jo encara no hi he entès, perquè estem parlant de l'esperança de vida que està creixent. Clar, tenim una jubilació d'uns professionals, a mi en el sector privat també em va fantàstic, no? Perquè quan un professional es jubila als 60 o als 65 anys, escolta, és quan jo crec que està en plenitud, jo tinc aquesta edat i crec que estic fet un gínjol. No, ara bromes a part, és així. És a dir, és una llàstima que quan un professional té 65 anys, que està en plenitud, que és savi, que està en plenitud de condicions, el facin marxar, és una pèrdua per la societat, és una pèrdua tremenda, perquè no solament per tractar, sinó per ensenyar. Aquí la universitat respecta bastant, és l'estructura que respectem més les jubilacions. En canvi, el sector sanitari, us explico dues anècdotes per acabar. A vegades em diu: doctor Vilardell, quina diferència hi ha entre el Clínic i el Vall d'Hebron? Dic: miri, el Clínic jubilen el doctor Rothman, recordin vostès, eh? Avui encara el doctor Rothman, amb 80 i tants anys, va a l'Hospital Clínic de despatx. Jubilen el doctor Vilardell del Vall d'Hebron. Mai ningú m'ha dit ni paraula. Recordin, eh? Recordin. Diuen: quina diferència, què costa respectar? Aquí ho respecten. Aquí ho respecten. Aquí els professors emèrits poden tenir despatx.
L'universitat, el metge que marxa l'endemà, amb una carta que li donen, després de 46 anys de treballar, adéu, i s'ha acabat. Punt. Vol dir, ja no dic l'edat de jubilació, però quan jo vaig als Estats Units i visito un Premi Nobel, té un despatxet, el té, amb el seu nom. Tindrà 8 metres quadrats, però té el seu espai, el seu ordenador, per poder, i plaça de pàrquing. Recordin, però estem en un país que és igual. Mirin, i acabo. Jo vaig ser el president executiu, el primer president executiu de l'Institut Català de la Salut. Recordin això. Vol dir que jo era el president executiu, per primera vegada vam fer, quan hi havia el tripartit, i la llei de l'ICS, ho recordaràs. I jo vaig presidir el primer consell executiu de l'ICS, una corporació que té 45.000 persones. 45.000 persones. Aquest, quan arribava al Vall d'Hebron al pàrquing, me'l pagava jo. Era el president, de tota l'administració. Vostès comparin aquesta empresa pública amb una empresa privada de 45.000 persones. No n'hi havia cap a Catalunya. Vol dir que no ens creiem la pròpia empresa. No ens la creiem. No ens la creiem. I aquest és un gran problema, que no ens acabem de creure aquestes nostres institucions. L'universitat, evidentment, és diferent. Jo, que he estat a la universitat i la salut, és la diferència. Jo tinc el correu d'aquí a l'OAB. El Vall d'Hebron l'endemà tallat. L'endemà. Perdonin, vaig estar 46 anys, vaig presidir l'ICS. No, i els hi parlo, sense cap acritud. Sense cap acritud. No, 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 no. Amb absolut, amb absolut, amb absolut. Però els hi poso una realitat. Bé, doncs jo penso que són formes. I això, doncs, s'ha de dir, s'ha de verbalitzar per anar-ho canviant, perquè canviar les coses i verbalitzant-les, algú ho escolta, i diu, predica en el desert, és igual, però algú ho escolta. I penso que és important. Bé, res més que això, quatre anècdotes. Per donar-li un toc d'humor, perquè jo vaig començar una companyia que vam començar dues persones i vam acabar 107.000 en quatre països. No, i cada vegada que anava al pàrquing me'l pagava jo. Vull dir que això és molt català, però me'l pagava jo. Endavant. Me gustaría hacer una pregunta en un tema que ha salido al final, que es el tema de la inversión que se está produciendo en la pirámide proporcional, que por otro lado viene relacionada con el aumento muy grande de los pacientes crónicos. ¿Cómo ven el papel que puede jugar la tecnología, una tecnología de seguimiento, en el caso de los pacientes crónicos y la reducción que eso puede suponer de incidencia directa en el mundo sanitario, precisamente en una parte que se ha mencionado extremadamente cara, como es el ingreso hospitalario? ¿Cómo se ve ese tema desde el mundo médico? Yo creo que de forma positiva, ¿no? O sigui, el domicili, la domòtica, ja farà que molta gent pugui estar a casa amb sensors, amb vigilància, que no haguis d'anar-hi. Per tant, la domòtica està avançant molt. Tenim centres a Barcelona, centres de vida independent, per exemple, en què realment les tecnologies, l'UPC treballa molt també amb tecnologies punta per atendre la persona gran que vol estar al domicili, perquè hem de pensar que la persona gran vol estar a domicili. Les enquestes ens ho diuen. Fins que es morin volen estar a casa. I això ho permetran a través de la domòtica. La robòtica, per un costat, també aportarà molt d'ajuda a nivell de les tasques de casa, per un costat. I el tema més important de la domòtica és que, si som capaços de vèncer un tema molt delicat a la gent gran, que és la soledat. La soledat, ara quan Anglaterra ha fet el ministeri, un dels ministeris de les funcions que té, que és de la soledat, ho han de fer-ho com aquí. 35% de la gent viu sol a Barcelona. Llars unipersonals. I això, si no ho arreglem, malament rai. La gent no vol anar a residències. Són necessàries, però no hi vol anar-hi. Vol estar a casa. La domòtica, la robòtica, ens ajudarà molt per un costat, no? Això per un costat. I després, les tecnologies ens ajuden, sobretot, amb l'accessibilitat al sistema de salut, el que tinguis una veu ràpida que et contesti davant d'una cosa que et preocupa la immediatesa, això canviarà molt,
i també amb l'atenció a nivell de les zones perifèriques. Per exemple, experiències que tenim a la Vall d'Aran amb el sistema de pediatria, no tenim pediatres. I com que no teníem pediatres, van crear xarxes i a través de la xarxa, per un costat, de visió ràpida, a vegades doncs, pot resoldre un problema. En dermatologia, que també ens en faltaven, també la xarxa visual a través del telèfon mòbil, és possible, quan et preocupa una lesió cutània, que diguis, escolti, estigui tranquil, això no és cap nevus que sigui l'ungle del peu, és un cop que vostè s'ha donat. Això que és una tonteria, però això és important, perquè si vostè li surt una taca negra a l'ungle del peu, dius, hosti, vam si tindre un melanoma. No, no, i que pugui fer una foto i pugui enviar-la i digui, no, és un hematoma això, estigui ben tranquil. Això, sigui diumenge, dissabte, vostè ho pot fer-ho. Per tant, això s'anirà ampliant. I aquest camp, els professionals de la medicina, els cirurgians ja ens han avançat, perquè les tecnologies totes són a través de la robòtica avui dia, perquè és molt més fiable. I per tant, jo penso que això, no sé si coincideixes. Jo creo que la gran paradoja es que estamos pasando de un sector que hasta ahora estaba como considerado como un subsector y poco atractivo, y como dice el doctor Vilardell, las nuevas tecnologías están dotando de nuevas vías, ¿no? y que lo van a reforzar muchísimo más. Yo estoy de acuerdo que casi todos preferimos estar en nuestro domicilio, evidentemente si tu domicilio reúne una serie de condiciones, porque hay gente que no las tiene, desgraciadamente, ¿no? Entonces, la asistencia domiciliaria, la tecnología, yo creo que es lo que se va a imponer. No obstante, no debemos olvidar que hay un sector importante de la población que sus domicilios no permiten atender adecuadamente sus necesidades. Entonces, lo que hay que tratar es de que estos centros, llamémosle como sean, reúnan buenas condiciones. Pero volvemos a lo que decíamos antes. Estos centros a la vez tienen que estar muy bien comunicados y entrelazados con los hospitales de agudos, con los médicos de cabecera, de los centros de asistencia primaria, etcétera, etcétera. Pero es cierto, es una problemática importante. Y en cuanto a la soledad, es otra gran paradoja, ¿no? Es decir, bueno, te haces mayor, pues la familia pues se dispersa y pues, o te quedas con tu pareja o acabas solo por las circunstancias de la vida y la muerte, ¿no? Pero sí es cierto que cuando te vuelves mayor, a veces quieres estar solo. Prefieres estar solo porque te molestan los demás. Entonces esto es una gran contradicción, ¿no? Porque a veces quieres estar solo, pero no debes estar solo. Y esto hay que tratarlo. Y no es fácil. Es un problema social que va a ir a más, porque la esperanza de vida crece y es algo que no es fácil de resolver, porque luego hay temas de carácter legal que no son fáciles de manejar, ¿no? El tema aquest que parlava de la tecnologia, ara pensava en l'autònoma, no? Tenim conveni amb la Goodman, per exemple. La Goodman és un dels millors centres en traumatismes cranioencefàlics i en trastorns de motilitat, etc. No? L'autònoma ha de col·laborar, que ja col·labora amb tecnologies, però tenim camps nosaltres aquí d'experimentació importantíssim. S'ha d'entablar molt més contacte, perquè si no, l'UPC ens pren el terreny amb nosaltres en aquest camp. I això és així. I nosaltres hem de veure això. I nosaltres tenim tanta xarxa hospitalària i tants centres tan potents que realment l'autònoma amb això també pot ser cap davantera, que és molt important, no? Nosotros tenemos un par de recerca, y esto lo hemos hablado también muchas veces con el equipo rectoral y con la rectora, un par de recerca que debería involucrarse mucho más en el desarrollo. Hay cantidad de investigadores, hay cantidad de gente que está desarrollando proyectos y deberíamos estar acompañarles y realmente ser incentivar la creación de empresas. Pero esto es lo de siempre, es lo que hablábamos antes. De hecho, ahora pues, estamos trabajando también con un proyecto que se llama B30, que es
son empresarios de toda esta zona de la, donde realmente está ubicada la universidad, es establecer lazos empresariales con lazos con empresarios y con emprendedores, gente que quieren hacer cosas y que podamos trabajar de la mano y crear proyectos que sean buenos para la sociedad, porque para al fin y al cabo esta es la gran misión de la universidad, para la sociedad, y que la sociedad los reciba y les sean de utilidad, que esto es otra cosa muy importante, es decir, no hacer proyectos que no sean útiles para la sociedad. Bien, pues si no hi ha més intervencions, moltes gràcies. Gràcies a tots. I, bueno, esa interrelación a la que habéis al final llegado, partiendo de la esencia de la medicina pura y dura, la crítica a los estudios, a los planes, a las posibilidades de cambio que la rectora desde el minuto uno viene predicando en todos los foros que considera oportunos. No sé si alegra o no saber que, por ejemplo, hoy un clúster que nace aquí, que estoy bastante implicada, hoy a las 8 de la noche, justamente con un núcleo de relativa importancia en la economía española, nos reunimos para tratar lo que sería la temática del 2018, de estos temas, de cómo optimizar esas edades en las que unas empresas con mayor o menor humanidad, en todo hay escala de grises, doctor Vilardell, en la vida, para decir las cosas, para saber cómo esa palabra, el impacto llega, el que usted reciba el mail que le cierra las posibilidades, el que usted reciba una llamada, o simplemente un comunicado sale en una lista de jubilados, etcétera. ¿Cómo optimizar eso? Porque es gente todavía con el cerebro y las condiciones físicas y mentales idóneas para optimizarlo, dada la expectativa de vida que nos explican con datos los demógrafos, ¿no? Y también se va a tratar de cómo eso ha impactado, y algunos de los miembros del grupo han escrito al respecto recientemente en medios públicos, sobre esa sensación de soledad que a veces acompaña en esos periodos de la vida. Cómo impactar a nivel de economía, de revertirlo, no solo en términos económicos, sino también en términos humanos. De eso, si el día, porque hoy tenemos consejo asesor, etcétera, a las 8 de la noche aún empezaremos reuniones monográficas, que es cuando algunos miembros del grupo tienen más disponibilidad de agenda, y trataremos de aportar algo, y se hará con un núcleo que surge desde esta nuestra universidad, la Universitat Autònoma de Barcelona. Por tanto, creo que vamos bien encaminados todos, y a veces hasta los no científicos, porque la medicina yo siempre tengo máximo respeto, lo saben los que me conocen, pero también hay temas conexos a los que habría que ir llegando de una u otra forma en los estudios. Escuela de posgrado, nos acercamos a Paso del Ecuador. En junio haremos la mitad del tiempo del mandato de la rectora Arboix y ahí haremos el séptimo diálogo, que como viene siendo habitual, ya tenemos hoy cerrado la temática y los ponentes. Será el 28 y la fecha, será el 28 de junio a la misma hora, 12:30. El tema será la digitalización y los ponentes será el máximo responsable de socio fundador de Barcelona Tech City, a la prensa de este fin de semana me remito, es el referente mundial que está en fase de transformación y ampliación cuantitativa y cualitativa, Miquel Martí. Y también Manuel Cermerón, que es uno de los máximos responsables de Suez Agbar y que además es miembro del Consejo Asesor de la Escuela de Posgrado recientemente nombrado. Por lo tanto, con la digitalización, y si no hay novedades, lo tenemos bastante mal, porque nos resistimos al tema del papel, intentaremos escucharles en un diálogo y nosotros aportar. Si no hay novedades, nos vemos el 28 de junio a la misma hora. Gracias.